Com sempre, el Roger ens porta aquelles novetats del videojoc relacionades amb el món del videojoc i aquesta setmana en tenim moltes, no? Sí, com sempre. Vam faltar fa 2 setmanes i... És veritat, s'ha acumulat tot, S'ha acumulat tot ara perquè realment estem a la millor època i bé, he començat molt fort amb un anunci de Rockstar, l'empresa que fa el GTA, el Grand Theft Auto, anunciant Grand Theft Auto 5 la setmana passada. Penso que està parlant en clau, pels seus amics. No, és un dels videojocs que tothom coneix per una raó o per una altra. O sigui, ja sigui perquè t'agrada molt o perquè has vist a les notícies que han dit que aquest videojoc incita a ser una mala persona, a fer coses que no toquen i tot plegat, no? I aquest dimarts passat va sortir l'anunci en forma de vídeo on ens deia que Rockstar tornava cap a la ciutat de Los Angeles per fer una nova producció d'aquest videojoc que sortirà el 2012. Per què consisteix aquest videojoc? Mira, doncs, en cada un dels videojocs tu ets un personatge que arriba a una ciutat, normalment arribes de males maneres i t'has d'espavilar en aquella ciutat per ser algú. O sigui, t'has de moure per allà i... Sí, i llavors tu pots anar allà i fer el que vulguis. O sigui, sí que hi ha un fil conductor de la història, però en qualsevol moment tu et pots desviar i dir, mira, ara agafo aquest cotxe i me'n vaig donar unes voltes per aquí, a veure què trobo, ara agafo i continuo la història seguint el fil dels personatges i la gràcia és que pots anar fent el que vulguis per un entorn molt gran. És aquest l'espot que ens estàs parlant? Sí, sí. Doncs si et sembla, el que podem fer és veure'l, recuperar-lo, perquè, per exemple, jo no l'havia vist, tot i que és d'aquesta setmana i segurament alguns dels telespectadors no l'han vist, i per posar una mica fil a l'agulla, mirem aquest espot que ens ha portat el Roger. Un videojoc que té molt èxit, no se sap per què. Perquè, clar, com deies tu, incita a la violència, pots fer de tot. Quan es diu de tot, és de tot. Sí, a veure, això d'incita, doncs, a veure, el que passa és que el teu personatge, doncs, ho passa malament i a vegades, doncs, per fer segons què, doncs, et porten a triar camins, no? I tu pots triar si ser millor o pitjor, però sempre alguna entremaliadura has de fer, no? O sigui, que el que enganxa realment és que pots fer coses que tu a la vida real no pots fer. No, i sobretot la llibertat. La llibertat d'agafar i dir, ara vaig cap aquí, m'és igual la història per on anava, jo vull agafar, no ho sé, un helicòpter i donar un vol per la ciutat, no?, per exemple, i de passada, doncs, si tens una arma equipada, doncs, destruir aquell edifici. Alerta, O sigui, ja estem tocant, no volíem tocar massa el detall, però sí, va d'aquest pal, Sí. Diguéssim? I com ja he dit... Però mireu el Roger hi ha jugat i és molt bona persona. Exacte, aquí em veieu amb camisa, no? Ja està. Cap problema. Molt bé, què més? I després, pels que no vulguin esperar a finals de 2012, que és quan sortirà, en breu, em sembla que és aquest divendres, surt Saints Row the Third, un joc amb el mateix estil, però amb la peculiaritat que ho toca molt amb clau d'humor, no? I és més... És més paròdia, diguéssim, O sigui, o no? Diguem que és el mateix, però posant-li humor i, per tant, ho fa una mica més cafre, tot plegat. Molt bé, aquest m'agafaria més. M'agafaria més amb aquest. Va, què més tenim? Mira, jocs recomanats. Ara estem veient un vídeo d'Uncharted 3, un dels grans videojocs de PlayStation 3, que ha arribat també la setmana passada, on ens tornem a posar la pell de Nathan Drake. Diríem que és un personatge que podria ser el nou Indiana Jones. El nou heroi, sí. Sí, o també el podríem comparar amb Tomb Raider, amb la Lara Croft, però en masculí. I el que viurem en aquest cas és una gran aventura buscant l'Atlàntida del desert. Com sempre, un joc que per qui tingui PlayStation 3, o sigui, l'ha de comprar sí o sí. És obligat, Sí. A més, ara ens inflaràs a moltes coses d'aquestes perquè s'acosten les festes de Nadal i les propostes creixen. Sembla una casualitat. No, està buscat, Sí, totalment. I després, si volem arribar a fer algun dia tots els salts que pot arribar a fer en Nathan Drake... Ara t'ho anava a dir, perquè aquests jocs pots estar tota la vida, o sigui, pots tenir 60 anys i seguir jugant amb el mateix joc. Exacte, sí. Aquests jocs són jocs que enganxen molt i et venen ganes de jugar-lo no per viure la història, perquè són pràcticament com una pel·lícula, no? I ja et dic, no? Ara també m'agradaria recomanar un joc que per trencar una mica els tòpics aquests, no? Que diuen la gent que juga a videojocs són uns tios sedentaris que només us agrada estar al sofà, beure Coca-Cola i
menjar patates chips, no? I és el videojoc Your Shape Fitness Evolved 2012, un joc que està fet per Ubisoft Sant Cugat, o sigui, està fet aquí a casa nostra, i on el que tindrem és un entrenador personal que ens anirà fent fer exercicis, i a través de tot el que ens va gravant ens permet anar veient la nostra evolució amb tot el que podem anar fent. Podem triar ja sigui una noia o un home com a entrenador i, a més, com a novetats, inclou una aplicació per iPad que et permet, per exemple, mentre vas al tren, programar-te la sessió des d'allà. No em veig al tren fent això. Ara, el que t'agraeixo és que no hagis portat una demo per fer-ho aquí, saps? Bé, mira, t'he portat el videojoc i el provarem. No, Roger, no. Ja m'ho apunto i qui sap que algun dia faig una sorpresa. Ho sabia. Va, què més? I després, més jocs per comprar. Ja et dic, venim amb retras i és una època fantàstica. Tenim, per exemple, jocs com els que els agradin els jocs de trets, el Call of Duty Modern Warfare 3 o el Battlefield 3. Són els dos jocs que competeixen per ser el millor joc de trets en primera persona i posar-nos de ple en una guerra. A més, hi ha videojocs que tornen, o sigui, que se'n van, tornen, no? Van i venen, hi ha moltes sagues, com veureu. Després tenim, per exemple, el retorn d'Assassin's Creed Revelation. És un joc així també de tipus GTA, però que ens situa en època dels templaris, i és molt interessant pel tema històric, o sigui, està basat tot en la història real. I veig allà, amb un cantonet, el cartell, diguéssim, de la pel·lícula de Tintín, que és tot un fenomen. Si no has anat a veure Tintín no ets persona. Sí, perquè és que no, tothom comenta la pel·lícula i, escolta, et sents com una mica allò oblidat, eh? Sí. Però sí que també hi ha sortit la versió videojoc, i a més hem de dir que té la marca catalana, no? Correcte. Aquí veiem la caràtula, que és la versió per a Nintendo 3DS, ha sortit amb pràcticament totes les plataformes, i la gràcia d'aquesta versió és que és l'única que inclou l'idioma català seleccionable. També l'ha fet l'estudi que comentàvem abans d'Ubisoft Sant Cugat. Sí, Sant Cugat del Vallès. Exacte, i segurament per això han apretat per poder treure aquest videojoc en català. És el primer que surt per a Nintendo 3DS i realment és una cosa molt important per la cultura. El primer, eh? Sí. O sigui, el primer, que tela. O sigui, en passen molts anys i aconseguir que fos el primer es veu que van insistir molt, no? Sí, estem pendents de fer una entrevista amb Ubisoft Sant Cugat perquè ens expliquin a veure exactament què van haver de fer per poder-ho aconseguir, perquè les marques són bastant reticents a això. El que sabem del sèrie és que l'Spielberg, que li agrada molt el tema dels videojocs, i va interessar molt amb el tema del videojoc, i suposo que en base aquí, no sé com ho van fer per insistir, a veure, no sé quins cables van moure. Jo suposo que l'èxit, sobretot de les aventures de Tintín a Catalunya, ha ajudat, té un peu. Molt bé, doncs, Roger, alguna cosa més? Bé, mira, veieu les imatges. Sonic Generations i Super Mario 3D Land. Sí. Dos jocs més que podem comprar i, com veieu, pràcticament tots són sagues, o sigui que a veure si espavilen a fer coses originals i noves. I el format, és a dir, els gràfics? Bueno, són amb alta definició, però rememorant el que havíem viscut abans, no? O sigui, recuperar la nostàlgia, eh? Exacte. Molt bé, doncs, Roger, ara sí, fem un game over. És que no ho hem dit mai, fa una gràcia. Un continue, no? Però d'aquí 2 setmanes, millor. Continuem, i allò que va fent 10, 9... Exacte. Va, doncs, acabem, atenció, desvetllant. Mira, a l'inici del programa hem posat un videoclip, que seria un making-of, on es veia com realitzava alguna cosa. Ara us direm, ja que ho he desvetllat així sense adonar-me'n, que era un videoclip, atenció, de Quina Granis. A veure si ho podeu fer-ho a casa, això, ara que tothom té càmeres i té coses d'aquestes. Roger, t'animo a fer-ho, si tens una estona lliure. In Your Arms és el tema de la Quina, i que se'ls ha acudit de fer un videoclip totalment reinventat amb gominoles, és a dir, amb xutxeries, d'aquesta manera tan original. Amb aquest vídeo acabem, demà hi tornem a partir de la 1. Adéu-siau, que vagi bé.